Si dius ho sento, és un bon primer pas. Digues ho sento, el teu cor calmaràs. Potser és difícil que ara et vulguin perdonar, primer t'has de disculpar. Perdonaran a un brètol com jo si no mereixo el seu perdó. És un imbècil, hem de matar-lo ja. No creieu que això és molt dur? Volem-li el cap. Aquí no matem a ningú. Si dius ho sento, Ho sento. digue-ho, sigues sincer, digues que ho sents molt. Sí que ho sento. El camí ja ha començat, portarà molta feina a netejar els meus pecats.